Després de 2 anys d'obres, Ricard Vinyes s'ha vestit de llarg aquest dissabte per a l'esperada inauguració d'aquesta emblemàtica plaça de la ciutat de Lleida. Centenars de persones van seguir la celebració que va comptar, entre altres, amb un concert de piano a càrrec de Jordi Ferran. Les opinions dels ciutadans continuen sent ben diverses, això sí, els accessos al pàrquing continuen sense convèncer. Com a contrapartida, agraden cada cop més l'amplitud de l'espai que permet passejar-hi d'una forma més còmoda. Hi ha més espai perquè, claro, han tret molts carrils de cotxes. Aquí, l'altre carrer, tot això per passejar i pels crios i així. Potser les entrades als pàrquings és el que trobo una miqueta que potser hagués pogut ser de vidre o alguna més que no fes tanta presència, que es veu potser massa. M'he decebut una mica, perquè trobo que és per veure, una plaça per veure, sobretot des de dalt, des del balcó de les vivendes, però la trobo poc acollidora. L'únic que veig que els bancs no els hi han ficat el respaldo i això per la gent gran ho trobo molt important. I bueno, en general està bé, m'agrada, A ver, ¿en qué banco te sientas? Si te tiras para atrás y te caes. No m'agrada com l'han fet. I ja està. L'entrada del pàrquing la trobo una miqueta obsoleta. Però també sí, ho trobo molt bé. En general, una puntuació de 7, li donaria. L'autora del projecte, Benedetta Tagliabue, va voler visitar alguns dels racons de la plaça. Tant l'arquitecte com des de la paeria es creu que els dubtes que ha generat el disseny de l'espai aniran desapareixent. Quan una plaça està tancada ja és una tristor, però en aquest moment pot començar a servir com està dissenyada i és perquè hi vingui aquí el màxim de gent possible. I això és un gran esforç que hem fet entre tots, no? El tràfic, l'aparcament més còmode, i per això la gent pot estar aquí més tranquil·lament. Hem volgut que ara, en aquests moments, doncs la plaça sigui aquest gran espai de la zona alta de la ciutat, que no dubtem que generarà un abans i un després del comerç a zona alta i, sobretot, a més, al servei del conjunt dels ciutadans que ja fa molts anys que, especialment la gent jove, feia d'aquí el seu punt de trobada. Amb la remodelació es substitueix l'antiga plaça, que datava del 1971 i es guanya 7.000 metres quadrats de superfície per als vianants, tancant el trànsit d'una part dels carrers adjacents. Una vintena de bancs, jocs infantils i 40 fanals de disseny són alguns dels elements que conformen el mobiliari urbà de la zona, en la que també s'ha estrenat recentment un pàrquing de 466 places.